Un cop a la Corunya, el Ripollès o del Canyete no veurà durant unes setmanes el monestir de la capital. El jugador d'hoquei patins fitxa pel filial del Liceo Gallec, que milita a la Nacional Espanyola, però pot tenir opcions d'entrar en dinàmica de primer equip, que juga a l'hoquei Lliga. Fins ara estava al Reus Deportiu. Amb 20 anys li arriba una oportunitat que no podia deixar escapar. Des de primeres em va agradar el que em deien, com era l'oferta i tot. I molt content de poder anar a un gran club de l'hoquei espanyol com és el Liceo. Si jo m'ho guanyo, jo jugo, jo treballo, tot es veurà. En principi, sóc jugador del Nacional Espanyola, bueno, de l'Hockey Lliga Plata, però tot es veurà. Qualsevol jugador vol jugar a l'elit professional i el Liceo és un gran club. Tant com ho era el Reus, que he estat aquests dos anys, que he pogut disfrutar d'entrenaments amb persones magnífiques com Marc Torra, Raül Marín, Albert Casanovas, gent, Matías Platero, gent així, i aquest any amb el Liceo espero també poder-ho disfrutar. Durant els primers entrenaments de l'Hockey Club Ripoll també s'hi va incorporar per començar a agafar ritme. S'ha de treballar sempre per evolucionar i millorar com a jugador i persona. Si comences la temporada sense haver entrenat ni un dia, ho notes. Si veus que tens un company que està més fort que tu, doncs has d'anar al gimnàs, has de treballar, has de pencar per poder tu estar més fort que ell i demostrar que el que mereixes jugar ets tu i no ell. Eudald Canyete va començar a jugar a hoquei al Ripoll, també va fer carrera al Voltregà, on va ser campió de Catalunya i Espanya. Més tard va fitxar pel Manlleu abans d'arribar a Reus.